Ara mateix estem fent programes d'educació ambiental enfocades per a escola i tot acompanyat per un centre d'interès i els nens i nenes que vinguin aquí sortint aprenent al màxim que, on estem i què podem trobar. I hem vingut de Colònies perquè ens agradava molt l'entorn que tenia aquesta casa i necessitàvem també tenir un espai de contacte directe amb la natura, amb els infants. El vincle que es fa amb els nens i amb les nenes és molt maco i que ells també aprenen moltíssimes coses a través del joc, les activitats... Doncs es desenvolupen d'una altra manera. Interaccionen i s'ajuden i es cuiden els uns als altres. I va, ens ho passem molt bé, la veritat. No tinc paraules, molt guai passar aquí aquests dies.